mitja marató. Bé, la meva idea de la carrera era sortir a ritme que he d'anar als campionats d'Espanya de marató el dia 30 de novembre i bueno, era sortir a 3:20 de ritme i bueno, des d'un primer moment ha anat molt bé perquè sortia la carrera de 10 quilòmetres que han sortit en aquest ritme i m'he pogut enganxar a ells i bueno, i el primer tram de carrera he pogut anar amb ells, amb els companys dels 10 quilòmetres, no? Just like then, just like now, you never understood. Maybe tomorrow, maybe tomorrow. He empezado muy fuerte y he podido seguir el ritmo, incluso mejorarlo, quitando los 3 kilómetros finales que ya he dado lo que tenía. Pero bien, me ha gustado, fue la primera carrera donde participé y esta era la mejor media que hay.